I bona hora. Avui es diumenge, una altra vegada, com passa en ells. Avui és un dia adequat doncs, per estar-se dintre casa, reposant al sofà, reposant de tota la setmana. Avui també és el dia que hi ha molta gent doncs, aprofita per anar a missa, però esclar, ara doncs, també tampoc no es pot anar a missa. O sigui, farem una cançó d'un capellà que me la cantava un home de la Granadella, que n'hi deien lo Triquell, bueno, i que aquest explicava això, que a la Granadella, per la guerra, havia passat la Legió Còndor i els havia destrossat tot el poble. I aleshores diu, i vam haver de tornar a fer les cases, tot són noves, diu. Diu, ara diu, les cançons són les mateixes d'abans. I em va cantar aquesta. Té una mica de tornada, si la voleu cantar. Diu, facin la tornada. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. Ho provem. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. A Sant Martí, a Sant Martí, hi ha un capellà que és molt amic del sacristà. A Sant Martí, a Sant Martí, hi ha un capellà que és molt amic del sacristà. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. A Sant Martí, a Sant Martí, hi ha un capellà. Dona pel tum, el sacristà. A Sant Martí, hi ha un capellà. Dona pel tum, deixa-la estar. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. Este es un baile que ha venido del Japó. Carabassí, carabassí, carabassó. Carabassí, carabassí, carabassó. Carabassí, carabassí, carabassó. Epa! I mori el merma. I el bloqueig de la picota. I la república, si es pitxem, està venint, està venint. Apa, fins demà.